I tornem, clar que sí. Mare, com està la política, Juan Miguel? No comencem per la polèmica. Parlem dels molls més estrafalats i dels polítics. Saps que sí? Hem fet una selecció espectacular. Els esteu preparats? En primer lloc, Boris Johnson. Un desdari poder, tio. Mira'l, en 2 gin tònics un dia queda. El següent és un que pensa que no estigui acabat el president d'Argentina, Milei. Això, Carino, perdona que te diga, això és un peluquín de campeonato. I se té un cap de ginolla i baix. Un altre que no està acabat, que no podia fallar és Donald Trump, que pensa que té només rodapeu i se'l deixa llarg per cobrir-se tot. A mi m'he cridat l'atenció també el de Puigdemont. És el pelomocho de manual, però és massa oliós d'anar tantes hores en el maletero. Per cert, lo de Oriol Junqueras, ho saps? Ja hi sé què li passa ara. Pues que no se'n va anar en el maletero perquè no cabia, igual que jo. I ara anem en l'actualitat. L'exministre Ábalos i el seu assessor, el Tito Coldo, que és més alto que un pino. I más alto que un pepino. I sabeu què? No tenia estudis ningú. I el seu currículum va treballar... En un puticlub. Ah, per això diuen que la política és una casa de putes. I a Valós l'ha enxufat a ell i a la dona. Pues al final les dos, A la presó. al final els polítics són uns sinvergüences. Rojos, blaus, verds, morats... Me poseu negre!